Bona tarda i moltes gràcies per haver vingut. Buenas tardes y muchas gracias por haber venido. Good evening and thank you for coming. Xiao Pao, Kasheni, Takumi. Jo soc Javier Príncep. Y mi nombre es Carmen Vilches y tenemos el placer y el privilegio de presentar la gala de este año que hemos preparado conjuntamente con alumnos del posgrado de escritura de guión televisivo para programas de entretenimiento y humor. Esperem que esteu ben còmodes i que hagueu apagat els mòbils, perquè estarem a l'Auditori Fòrum durant quasi 2 hores. Además, ahora los protagonistas somos nosotros, los graduados. Después de estos meses de trabajo y clases, nos toca a nosotros ahora demostrar el porqué de esta gala. Comencem de manera oficial l'acte donant la benvinguda als membres de la taula presidencial. Rector magnífic, doctor Jaume Casals, rector de la Universitat Pompeu Fabra i president de la Fundació Institut d'Educació Contínua. Doctora Mireia Trench, vicerectora de Docència i Ordenació Acadèmica de la Universitat Pompeu Fabra. Senyora Carme Martinell, directora general de la Fundació Institut d'Educació Contínua. Doctor Josep Ferrer, vicerector de Relacions Internacionals de la Universitat Pompeu Fabra. Doctor Carles Ramió, vicerector de Planificació i Avaluació Institucional de la Universitat Pompeu Fabra. Doctora Ana Valenzuela, degana de la Barcelona School of Management. Doctor Guillem López Casasnovas, catedràtic d'Economia Aplicada de la Universitat Pompeu Fabra, membre del Consell d'Estudis i del Comitè de Beques al Talent de la Fundació Institut d'Educació Contínua. Doctora Maria Morràs, catedràtica de Literatura Hispànica, membre del Consell d'Estudis i del Comitè de Beques al Talent de la Fundació Institut d'Educació Contínua. Senyor Jofre Balaguer, president de l'Associació d'Antics Alumnes de la Fundació Institut d'Educació Contínua. Hola, bona tarda. Benvinguts tots a aquesta cerimònia de lliurament de diplomes de l'IDEC i la Barcelona School of Management de la Universitat Pompeu Fabra. Hauria d'haver-me referit primer de tot als membres de la taula, als vicerectors, a la directora general de l'IDEC, als degans i directors, el senyor Ferran Adrià, que no és aquí a la taula, però que després ens farà la seva lliçó, els companys, els amics i amigues. El coneixement i l'esperit de la recerca i la innovació pertanyen a la vida, a la dignitat de la vida. No són només una pràctica, no són només un saber en el sentit més limitat, són també una virtut. El Ferran és un bon padrí per a aquesta promoció i em sembla que els graduats en aquesta promoció seran molt bons fillols. Benvinguts, doncs, ara ja no per un curs acadèmic, com ocorria fa un any, probablement, sinó per sempre a la Universitat Pompeu Fabra. Moltes gràcies. Aprendre i viatjar són coses molt semblants. Primer, decideixes el lloc on vols arribar, després busques un company que t'acompanyi, que t'ajudi a arribar. No totes les companyies de viatge són bones. Y si eliges, elige a lo grande, que con estas cosas no te lo puedes jugar con una low cost. Un cop comences el teu viatge, pots limitar-te a fer fotos o explorar llocs. Amb l'aprenentatge passa el mateix. No es tracta d'acumular dades, per això ja tenim els manuals. Lo importante es la actitud, ¿no? Exacte, l'actitud de no parar mai. Això és el coneixement. Els que aprenem, com tots els que estem aquí, sabem que no podem parar. Si nosaltres no parem, ningú ens podrà aturar. Como muchos ya sabéis, uno de los platos fuertes de la gala de graduación es el discurso del padrino de la promoción 2013. Este año contamos con un invitado muy especial. Es tracta d'una persona que encarna perfectament l'esperit de les dues institucions que avui es graduen. Per una banda, la Barcelona School of Management. Si aquesta aplica un mètode de coneixement científic per trobar noves formes de management, ell ho ha fet per crear noves regles al món de la cuina.
y para eso tuvo que especializarse, como los alumnos del IDEC. Aplicó el conocimiento para conseguir resultados únicos. La cocina que conocemos hoy en día existe porque decidió concentrar sus esfuerzos en una parcel·la muy concreta de conocimiento. Es tracta d'un gran viatger, un incansable, alhora mestre i també aprenent. Un català universal que ha obert fronteres i horitzons amb humilitat, disciplina i talent. Recibamos con un fuerte aplauso a Ferran Adrià. Bona nit. Moltes gràcies per convidar-me. I sabeu què passa, no? Que quan estic a Barcelona tot és estrany per mi, no? Perquè normalment estic per al món i trobades com aquestes faig bastant, no? Però quan estic a Barcelona m'estranya perquè no és normal aquestes coses. I m'agraden molt, perquè a mi m'agrada que m'estimin a casa meva. Està molt bé anar a Harvard i a tot això, està molt bé. Però el que m'agrada no és que m'estimin i això és un signe de carinyo i moltes gràcies. Sé que és molt important per molt de vosaltres un dia com avui i ja dic, moltes gràcies. Normalment, una de les preguntes que em fan sempre per al món i tal és quina és la recepta, jo soc cuiner, sobretot soc cuiner, quina és la recepta del meu èxit i de l'èxit del Bulli. I sempre dic que és no buscar l'èxit, buscar la felicitat. I això us ho puc dir. Amb diversos de vosaltres he parlat, tal. Jo le dedico, no treballo, le dedico a lo que faig 15-17 hores. Avui m'he aixecat a les 6 del matí i m'aniré a les 9-10 del matí a casa, soparé alguna cosa i m'aniré a dormir i així. Le dedico 300 dies a l'any, lo mínim, 15 hores de la meva vida a lo que m'agrada. I el que m'agrada és la cuina, la creativitat, la innovació. Quan m'aixeco al matí, cada matí, i em miro al mirall, soc feliç. I això pot semblar molt simple, però el més important. El més important. Jo he tingut la sort, i tinc la sort de conèixer gent molt important cada dia, i no n'hi ha tanta gent feliç. N'hi ha gent famosa, mediàtica, important, però feliç poca. Llavors, jo crec que és molt important això, que a tots vosaltres, tots els que ho gradueu, que busqueu la felicitat i l'èxit serà una conseqüència d'aquesta. N'hi ha una recepta per arribar a aquesta felicitat? No, n'hi ha moltes receptes. Jo sé que a la gent no li agrada molt escoltar això, sobretot quan estem envoltant d'educació, perquè sempre ens agrada entendre que les coses tenen que dogmatitzar i ordenar, però no és així. És molt relatiu. Estem actualment en una societat que sembla, sobretot en tema d'innovació i creativitat, sembla que estem buscant la recepta per sortir de la crisi, la recepta per anar endavant, i no n'hi ha una recepta. Depèn de moltes coses. Jo soc un xaval de barri d'aquí de Santa Eulàlia, d'Hospitalet, i no el mateix jo que molta gent que ha tingut menys sort que jo. Jo soc de barri, però els meus pares me van poder donar una educació, però hi ha molta gent al món que no, i hi ha molta gent que està millor. A veure, el teu origen i d'on és marcarà molt el teu futur. No és el mateix tindre 6 fills que ser un dels 6 fills. Bastant diferent. Clar, la situació personal canviarà molt per aquesta recepta. Ara estava parlant, jo no tinc fills. Estic casat amb una dona meravellosa, però no tinc fills, per lo que puc fer lo que em doni la gana. Clar, sí, i no m'he divorciat, figurat. Clar, si tingués fills, després n'hi ha gent que fa tot, però és difícil. Difícil. La personalitat. Cada un té el dret de tindre la personalitat que vulgui. N'hi ha gent que és molt ambiciosa, n'hi ha gent que té molta força mental, n'hi ha gent que no. Jo en el meu món, en la cuina, la majoria de gent que conec feliç són gent que té restaurants molt senzills. Tots els que tenen, molts, no tots, molts dels que tenen 3 estrelles Michelin no són feliços.
3 de Michelin és el premi més important en la nostra disciplina. Algo falla, no? Llavors és molt important aquesta persona. I després, el que et dediquis. Què té que veure un senyor que fa nanotecnologia a un emprendedor que té una botiga de roba? A un senyor que té un restaurant, a un senyor que estudia la gripe. Són mons totalment diferents. I no n'hi ha una recepta. Fíjate, la gent que n'hi ha al món, des de fa molts anys, estudiant la viabilitat econòmica de la premsa en internet. Molt cocos, Sí, Premi Nobel d'Economia, el que vulgueu, de tot el que vulgueu. No s'ha lograt fer-lo. No n'hi ha. No n'hi ha un model de premsa rentable en internet. A vegades no és tan fàcil, perquè si fos tan fàcil ho farien demà. La grip, n'hi ha més avanços en el càncer que en la grip. Per què? Perquè és que no n'hi ha una recepta. Llavors, jo crec que és molt important que cada un agafi els ingredients i faci la seva recepta. Dependrà del que s'ha dit, qui sou, quina vida voleu portar, que us mireu al mirall, jo soc d'aquesta manera, sé les meves limitacions i que quan et dediquis a alguna cosa sapigueu les conseqüències. És injust que un cuiner surti a una portada de diari més que un científic. Això és totalment injust, però és així. És així. Està passant ara, durant segles i segles, no és que no sortíssim a un diari, és que no van fer ni un retrat. Sí, no veureu retrats pintats de cuiners històrics, que no tenien dret ni a fer-nos retrats. I ara, figura't, això sembla que la gent de la cuina sigui increïble. Llavors, ja sé, és injust. No serà el mateix investigar la formiga vermella que el Neymar. Clar? I tot és que sapigué. Però és que tothom pensa que el Neymar, que tots els futbolistes són el Neymar o el Messi, La majoria no, La majoria de futbolistes ni guanyen 20 milions de dòlars ni tenen aquest reconeixement. La majoria de futbolistes no arriben a final de mes. Si tenen la sort de ser professional en tercera o en segunda B. Llavors, no n'hi ha, torno a dir, no n'hi ha una recepta, busqueu la vostra recepta i jo us explicaré ara, en 10 minuts, la nostra, la del bulli. No la meva, la nostra. Agraïm la presència a Ferran Adrià. Ens fa molta il·lusió que ens acompanyi en un dia com avui. Nos haría más ilusión si luego nos hicieran unos canapés. Bueno, bromas aparte, es un lujo tenerle con nosotros, no solo como padrino, sino también por los valores que representa. Ell va inventar la tècnica de la deconstrucció, que en certa manera és similar a l'especialització. És a dir, IDEC, Universitat Pompeu Fabra. Ambdós seleccionen els millors ingredients, els aïllen i reconstrueixen un nou resultat. Dicho esto, ha llegado el momento estelar de la noche. Després d'aquest moment tan emotiu, és l'hora de passar l'entrega de diplomes de l'IDEC Universitat Pompeu Fabra. Damos la bienvenida a Esther Cid, Career Manager de la Fundació Privada Institut d'Educació Contínua, y a Jaime García, asesor de programas de la Barcelona School of Management, que nombrarán a los graduados para que recojan sus diplomas. Hola, gracias. Empezamos con la entrega de diplomas de las áreas de lenguaje y traducción, periodismo, comunicación corporativa y sectorial, comunicación y medios audiovisuales y publicidad y reputación corporativa. Máster en Dirección de Comunicación. Diploma de posgrado de Comunicación Empresarial. Diploma de posgrado de Dirección de Comunicación. Entregan Joan Francesc Cánovas y Carla Singla. María Aguilera Aladit. Ana Ansia Martínez. Nina Areny Armengol. Lara Arguedas Izquierdo. Ana Arrufat Batalla. Anaís Barnolas Soteras. Míriam Buxeda Vigas. María Pilar Bonsón López. Eva Cárdenas González. Beatriz Castillo Pinar.
Porque Sí, esto sí. sea- El fotocol, ¿no? Comencem el protocol. Ara, vamos. Laura Coronas Lanza. Valentina de la Mote Urzúa. Marc Fernández Maicas. María Unice Font Vidal. Agnès Gallifa Hurtado. Ana García Mas. María Daniela Ineco Naranjo. Gertrude Laleman. Mireia Llinàs Betriu. Jordina Lluc Pons. Aida Gómez Navarro. Isabel Moll Cancela. Cristina Mora Tello. Laia Moratal Casas. Tamara Polaina Martínez. Marta Ruiz Parera. Begoña Salcedo Allende. Arribats a aquest punt, ja estem quasi a la meitat de la gala. Javier, no me gusta la palabra casi. A ver, nunca te van a felicitar por casi ganar un premio. Sin embargo, te pueden condenar por casi cometer un delito. The Barcelona School of Management wants to extinguish the almost. It's a strong bet on a scientific model applied to business. Almost is not enough in science. Either you get there or you don't. There's no middle point. It's based on facts. Este es el espíritu de la Barcelona School of Management. Nuevas reglas de gestión basadas en métodos empíricos. Master of Science in Management. Entrega Daniel Serra y Ana Torres. Diego Aspiazu Lasso. Nelson de Oliveira Quesado Filo. Mari Cristina Gestalt Scar. Mayra Inés González das Bancoles Seque. Diana González Cacho. Esen Quilis. Lucas Ludovic Broker. Andreos Sanders. Hazal Aissé Zezé. Felipe Sotomayor Nouren y Jorge Ignacio. Niels Steinberg. Bram van der Merendonk. Master of Science in International Business. Entrega Mercè Roca. Manuel Aladín. Selene Atan. Ares Bali. Ja estem arribant a la recta final de la gala. Com dèiem, aprende és un viatge. Por eso creemos que es mejor que nos cuenten su experiencia en primera persona en lugar de ver fotos por Instagram. I am speaking of two travelers from Barcelona School of Management. They are Federico Innocenti and María Masague. Bona nit a tothom. We're here representing the 3 International Masters of Barcelona School of Management. I don't know why they've chosen Maria and me to represent them. I guess they wanted to dispel the myth of Italian and Spanish that can't speak English. Well, as you may know, Pompeu Fabra is one of the best universities in Spain, with highly qualified professors and challenging and competitive students. However, what you may not know is how nice and friendly the environment it is. It should be a must for everyone to experience study in a university like that. Furthermore, I'd say that everyone should have the chance to live in Barcelona once in their life. In a city like this, it's not just a university with its professor that teaches you. Barcelona is alive, and you can learn from the street artists, from galleries and museums, and from the interesting and diverse people around. I remember when we first met. It was in the middle of September. We had our first day of class, well, the brush-up courses. And right after it, I figured it out, I already had a new family. I had 70 new friends from 20 different countries. All of them were different, with a different culture, speaking different languages, and with different backgrounds. However, we all share one same objective, to have a great experience in this amazing city. After spending 2 weeks with what I could say, light brush-up courses, the real course finally started. We all were anxious about what this year had prepared for us. It was going to be something big for sure, and it has not disappointed us. Yo me refería a después de esta etapa de estudios. En concreto, me refiero a la Asociación de Antiguos Alumnos. Damos la palabra a su vicepresidenta, Ana Mercade.
Bona nit a tots i totes. En primer lloc, vull felicitar els que us gradueu avui, els que encara esteu aquí a l'acte. Avui se reconeix tota la dedicació i esforç que heu fet per superar amb èxit els vostres programes. També als familiars, parelles i amics que avui us acompanyen i que han posat el granet de sorra per tal d'ajudar-vos en aquest camí. Fa 3 anys jo estava asseguda com vosaltres a l'acte de graduació del meu màster, així que comparteixo amb vosaltres l'alegria, la satisfacció, l'orgull i també, per què no dir-ho, la tranquil·litat d'haver acabat el vostre programa. Avui estic aquí com a vicepresidenta de l'Associació d'Antics Alumnes i encara que sembli un cliché, em fa molta il·lusió poder-vos dedicar unas palabras. Dado que estamos aquí personas de todo el mundo, cambiaré en castellano. Hace 9 años terminé mi licenciatura en la Universidad Pompeu Fabra y después de 3 años de experiencia profesional en marketing y comunicación decidí realizar el máster en marketing. En mi caso, el máster me ha servido para consolidar mi carrera profesional en el ámbito del marketing y me ha proporcionado y ayudado a potenciar las habilidades necesarias para progresar dentro de mi actual empresa y, evidentemente, me ha hecho crecer como persona. Tengo un recuerdo excelente de todo el profesorado, del IDEC como institución y, como no, de todos los compañeros con los que todavía seguimos en contacto. Desde que finalicé mi máster, pertenezco a la comunidad alumni y, de hecho, estoy en representación aquí de todos ellos. Hoy os quiero dar la bienvenida y os quiero invitar a formar parte de la comunidad de antiguos alumnos. Ara sí que estem arribant al final de la gala. Trobo que no ens ha quedat gens malament per ser la primera que fem, ¿no? Ha sido un auténtico placer haber tenido la oportunidad de presentar esta gala de graduación en este magnífico auditorio. Sin duda, creo que siempre recordaremos este punto y final, ¿verdad? Bueno, este punto y seguido. Això és una altra cosa. Agraïm la presència dels membres de la taula presidencial i a Ferran Adrià per apadrinar aquesta promoció. Y por último, y no por ello menos importante, muchas gracias a todos los graduados y a sus familiares por asistir a este evento y, sobre todo, por formar parte de este viaje en el que seguro volveremos a vernos. Ens acomiadem donant la paraula al rector Jaume Casals, que clourà l'acte. Muchas gracias. Antes, aunque no he mencionado directamente a ninguno de los miembros de la mesa, excepto por razón de cargo, quisiera haber hecho mención de un modo más expreso de la presencia en la mesa del señor Jofre Balaguer, que es el presidente de la Asociación de Antiguos Alumnos de l'IDEC. Muchas gracias, Jofre. No voldria cloure aquesta cerimònia sense unes molt breus paraules d'agraïment als participants d'aquesta promoció 2013 que han col·laborat d'una manera expressa en l'acte. Els presentadors, Javier Príncep Fabra i Carmen Vilches, que són alumnes del postgrau en locució per ràdio i televisió, els guionistes Albert Campos, Xavier González, Alfredo Collada i Maria Senauja, alumnes del postgrau en guió televisiu per programes d'entreteniment i humor, i a Federico Innocenzi i Maria Massaguer, alumnes del Master of Science in ICT Management, que ens han explicat la seva experiència. Moltes gràcies a tots, a tota la resta, enhorabona, us demano un fort aplaudiment per tots els que han contribuït a fer possible aquest acte. Bona nit.